Bona tarda, nois. Doncs sí, jo el que he fet és desplaçar-me fins al Musté, a la meva estimadíssima comarca del Baix Camp, i tot cas per conèixer això que ara mateix la gent que ens segueixi a través de l'streaming de Radio Ciutat que oferim a través de, les ràdios que ofereixen aquest programa de Carles Major veuran que aquí tinc el cartell de la Fira Arts del Musté i és que arriba amb la seva quarta edició, una fira que ofereix circ, ofereix titelles, ofereix teatre, a més també food trucks, això a mi m'agrada, i en tot cas anem a descobrir quines són les novetats o quins són els detalls per a, aquesta quarta edició que tindrà lloc en aquest octubre. En tot cas, m'acompanyen dues persones per poder conèixer com serà tot. Per un costat, Oriol Calabuig, regidor de Cultura de l'Ajuntament del Musté. Moltes gràcies per acompanyar-nos a Carles Major. A tu, gràcies per, vindre. Per començar, jo imagino que quan una proposta cultural que es va iniciar ja en un mandat en el qual estaves en l'equip de govern tira endavant i va sumant edició rere altra, doncs deu causar una, satisfacció, no?, tant per la regidoria com pel, l'Ajuntament. Sí, a veure, podem dir que la Fira Arts és un orgull pel, municipi. És una proposta arriscada al seu moment, que vam optar per, donar al municipi. Vam trobar que ens faltava una mica d'oferta cultural més cap a la tardor, tenim la festa major molt grossa, molts actes, però ens quedava una part de, l'any una mica buida i vam apostar per una fira d'espectacles de, carrer. I es va dir que el primer any la rebuda va ser molt bona, més del que ens esperàvem. Vam patir, com tots els municipis, el Covid, el peron per, Covid. L'any passat la vam tornar a arrencar, una mica més diferent, especial, allargant fins al, divendres. Aquest any tornem al format estàndard, afegint també l'Isabel de matí, i es preveu, doncs, mica en mica, anar consolidant cada any més la, fira, anar aconseguint que vinguin més visitants de, fora del municipi i poder gaudir d'un cap de setmana d'espectacles de, a nivell al, carrer, i així també serveix perquè la gent de fora vingui a conèixer el, municipi, tot el que oferim com a, mostarencs. Tot el que s'ofereix en aquest municipi, que com bé deies, aquest problema que de vegades hi ha de poder mantenir una proposta per a la gent tant de fora, sobretot la de dins, amb municipis més petits, en tot cas, ha funcionat. Una mica, aleshores, quina és la previsió que teniu per, enguany, aquesta quarta edició? Aquest, any la previsió és millorar la tercera edició. Això sempre, quan fas una nova edició, esperes millorar els resultats de, l'anterior. Nosaltres tenim comptats que l'any passat vam rondar uns 2.500 persones que van visitar el, municipi, incloent també la gent pròpia del, poble. Aquest any l'expectativa és, superar-ho. O sigui, sempre és, a sumar gran, aspirar alt, perquè ja és una fira consolidada, ja és una fira que, la comarca es coneix, se sap que, el primer cap de setmana d'octubre aquí al, Musté tenim espectacles de carrer, espectacles de nivell, que els pots haver vist a fires grans com el Trapezi o la fira de, Tàrrega, i poder els tenir en un municipi petit de 1.300, 1.400 habitants és un luxe que, s'ha d'apreciar i s'ha de, gaudir. Jo animo a tothom de, fora, els mostrencs i mostrencs sobretot, però tota la gent de la comarca de fora que, el dia 7 o el 8 agafin el cotxe, vinguin al, municipi i vinguin a gaudir de l'oferta que, hi ha programada per, tothom. I en tot cas, el regidor, has comentat el fet de l'objectiu és millorar la tercera edició. Doncs jo crec que aquí hi ha una persona que estarà molt encarregada de veure si aquesta quarta edició millora la tercera, Pere Toro, que és el director de la Fira Arts del Musté. Moltes gràcies també per acompanyar-nos uns minutets a Carles Major. Moltes gràcies a tu. Escolta, porta sent el director des de l'inici d'aquesta fira. Com has vist la, seva evolució? Bueno, ja la seva evolució ha sigut, relativa, no? Perquè ja des de la primera edició ja vam omplir totes les places, no? Llavors es, va ser una grata sorpresa, no? Des del principi, i ha sigut sempre, totes les edicions han sigut, tots els espectacles han estat quasi a un 80-90% de plens, o sigui que, sempre ens hem anat millorant, però sempre amb el hàndicap de que la primera ja va ser espectacular. I per fer un petit repàs, així en general, de lo que pot oferir aquesta quarta edició i per a tota la, i animar la gent aleshores que, vingui aquí a la Fira Arts de, del Musté, de la comarca del Baix Camp, i si vol venir algú altre del Camp de Tarragona, alguna novetat, algun acte o activitat o espectacle que t'agradaria destacar? Tots els espectacles tenen una, qualitat brutal, són, companyies que han rolat i funcionen per, Catalunya, Espanya i, part d'Europa. Però bàsicament és això, diguéssim, depenent una mica de la franja horària, doncs podem trobar una miqueta
Per exemple, al principi, la primera, la inauguració, està a càrrec de Festuc Teatre, que és una de les companyies més premiades de Catalunya, amb Peter Pan i amb La Llanta Meravellosa. Aquesta és La Llanta Meravellosa, és l'última producció que han fotut. I realment és una companyia espectacular, amb titelles i amb un punt de vista de titella molt, molt, molt íntim i molt personal, no? Després podem comptar també amb el circ, amb companyies com Ni Cap Ni Peus, amb espectacles que han funcionat i que estan super consolidats. I després amb un, també sempre intentem fotre-li aquest toc d'humor una mica gamberro, entre cometes, no? que podíem comptar-ho amb el Javier Ariz i el José Luis Redondo, un actuarà el dissabte per la tarda amb Carmen, i el José Luis Redondo tanca amb Arriba, que és l'última seva producció també, el diumenge tancant el festival, no? I entre mitges podem trobar també una estrena exclusiva que estrena una companyia com Filigranes, que fan el seu 20è aniversari i estrena el diumenge pel dematí. Després també doncs, companyies ja superconsolidades com El Flaco i el Negro o Tom Montaner amb més de 25 anys de carrera que també els podem trobar. En definitiva, espectacles familiars per tota la família i super, super recomanables tots. Espectacles familiars per a la família, com ens agrada, i en tot cas, tal com ara repassava una mica aquesta programació, pel que veig, durant un cap de setmana el Muster viurà un nivell molt top a nivell d'espectacle, és a dir, que qualsevol persona de Catalunya li podria interessar venir si té desig de poder veure algun d'aquests espectacles. Sí, sí, a veure, al final el que busques en una fira és portar gent de fora, donar a conèixer el municipi i són espectacles de nivell que pots gaudir amb les fires més grans d'espectacles al carrer, de circ o teatre al carrer, i és un luxe, jo ho he dit abans, és un luxe tenir aquestes companyies, aquests espectacles aquí al municipi. No em voldria deixar també agrair la col·laboració de la Diputació de Tarragona, que col·laborant amb aquesta fira fa possible que el nivell d'espectacles i el volum d'espectacles sigui tan elevat. Així, igualment com el Pere per ja la quarta edició dirigint el festival, com tots els voluntaris i mostrenys i mostrenques que durant aquesta setmana s'hi deixen l'ànima per ajudar i fer que el Muster estigui tot a punt, preparat i llest per qualsevol persona que vingui de fora s'hi senti com si estigui a casa seva. Doncs en tot cas el que fem és convidar tota la gent que ens pugui escoltar que vingui a veure aquesta Fira Arts, aquesta quarta edició amb espectacles del nivell, i també el que fem és agrair tant al regidor de Cultura de l'Ajuntament del Muster, Oriol Calabuig, com al director de la Fira Arts del Muster, Pere Toro, que ens hagueu acompanyat uns minuts a Carles Major. Moltes gràcies a tu per vindre i per donar veu i donar a conèixer la Fira Arts. Moltes gràcies a vosaltres i us esperem a tots i totes a Arts, al Muster, el 7 i el 8 d'octubre. I escolta, Toni, no es parla de que jo sé que la Selva del Camp està just aquí al costat, així que jo crec que ho tens gairebé una data per ja anar apuntant. Així que no hi ha excuses.